Bé, penso que Jacint Codina ha fet un bon alcalde de Vic, que ha deixat petja a la ciutat i s'ha mantingut, més enllà dels seus èxits durant els 12 anys concrets d'obres i realitzacions, s'ha mantingut en la línia dels alcaldes de Convergència i Unió que hi ha hagut des de la transició. Per tant, penso que la seva presència, la seva activitat ha contribuït a fer, des de l'any 79 fins avui, un Vic de progrés, un Vic que ha crescut en tots els sentits, cultura, nombre d'habitants, serveis socials, d'assistència per als ciutadans i, en definitiva, per la qualitat de la gent que vivim a Vic. Crec doncs, que el balanç és molt positiu i, naturalment, com deia abans, doncs, en la línia de tots els alcaldes que hi ha hagut a Vic durant aquest temps. Jo crec que els partits polítics han de respectar les decisions dels altres partits i de les persones i, per tant, jo crec que no ens toca entrar en profunditat en relació al conflicte que estan vivint Convergència i Unió. El que sí que voldria dir és que l'espectacle donat no és bo, no és bo per ningú, no és bo pel sistema democràtic, no és bo per les institucions, no és bo per mi. I també voldria dir que crec que hauria estat millor que Jacint Codina deixés el poder dir d'una altra manera. Crec que va deixar de la seva voluntat. Jo, que soc un rival polític i que tinc una visió diferent de la ciutat i que crec que seria perdut el seu projecte, referit a la seva sortida de l'Ajuntament de Vic Coronal. Però en tot cas respecto les decisions dels partits i en fi sobre una etapa nova i nosaltres. Des del nostre grup polític valorem, fem una valoració positiva en el sentit que en tota decisió que es pren hi ha aspectes positius i aspectes negatius, però valorem que és bo per la ciutat que hi hagi un canvi, que les persones passem, en el meu cas mateix també he pres la decisió de deixar la política institucional a l'Ajuntament de Vic, entenem per tant que això obre unes possibilitats molt engrescadores a l'Ajuntament de Vic des del punt de vista personal i realment el reconeixement per la figura de l'alcalde Jacint Codina, que ha estat a l'Ajuntament de Vic des del 1979, que ha treballat per la ciutat, suposo i segur tot el que cal. Per tant, entenem que s'obre per Vic una etapa molt interessant per a la ciutat de Vic en el futur. A nivell de partit jo no tinc res a dir respecte a això. És una decisió que ha pres una formació política determinada, que a nivell humà sí que tinc alguna cosa a dir. Jo crec que s'ha de reconèixer la labor d'una persona que ha dedicat 28 anys de la seva vida a la ciutat, fins i tot des de la discrepància política que jo he tingut molt sovint amb ell, doncs aquesta dedicació se li ha de reconèixer. Jo sempre he tingut una bona relació humana amb ell, espero continuar tenint-la i, en fi, jo crec que a la ciutat se li obre una altra etapa, esperem que sigui millor que la passada. Home, bé, jo aquests moments, encara que hi hagi fet la posició avui públicament a través dels mitjans de comunicació, jo encara no descartaria alguna sorpresa a última hora de cara a la setmana que ve. De totes maneres, jo crec que és una decisió molt personal, que l'ha pres ell, i bé, en aquest cas, doncs jo li respecto la seva decisió. M'ha sorprengut, perquè coneixent com és en Jacint, jo crec que ell tenia ganes de tornar-se a presentar, però no sé els motius perquè no es presenti aquestes properes eleccions municipals, i en aquest cas jo li respecto la seva opinió.